La Fundació Foment de l'Habitatge Social es va fundar l'any 1990. En aquells moments ja es detectava un increment significatiu del cost de l'habitatge. Lamentablement, aquesta necessitat continua vigent i significativament augmentada 30 anys després. Els primers 10 anys, des de 1990 fins al final del segle XX, ens vam centrar en captar habitatges i posar-los a disposició de les famílies en exclusió residencial. A partir de l'expertesa adquirida, a l'inici de segle, l'acció de la Fundació se centra en 3 grans eixos: la professionalització, la participació i l'impuls de les primeres xarxes i dispositius socials de Catalunya vinculats a l'habitatge i el creixement del parc d'habitatge propi. Cal ressaltar la construcció dels edificis del Passeig de l'Exposició i del carrer Bolívia a Barcelona, amb un total de 38 habitatges. La tercera etapa podem dir que comença cap a l'any 2013. A vegades ens passa desapercebut, però donar d'alta els subministraments, tot el tema de l'arranjament del pis, tot el tema de la gestió amb la comunitat de propietaris, tota una sèrie de treballs que eren uns treballs diferents dels que fèiem dins de Càritas en l'acompanyament de persones. La relació entre Càritas i la Fundació és la relació pròpia de dues entitats que se senten germanes, en el sentit que atenem el mateix col·lectiu, amb uns criteris compartits. La nostra manera d'entendre la vulnerabilitat, l'exclusió, la pobresa severa i la resposta a donar-hi és la mateixa. La Fundació va ser una de les impulsores de la xarxa d'habitatges d'inclusió al voltant de l'any 2004. El nostre paper és el d'augmentar de forma sostenible el parc d'habitatge social. Necessitem més pisos per acollir-hi més famílies. Les situacions d'exclusió residencial són diverses. Tenim persones que viuen al carrer, persones que viuen en un local o a un habitatge d'una entitat social perquè no poden accedir a un pis de mercat, persones que veuen com els pugen el preu del lloguer i que no troben un pis al preu que podrien llogar, persones que s'han vist obligades a ocupar un habitatge, persones que fa anys que no poden pagar la hipoteca i estan pendents de què és el que digui el banc. Hi ha famílies que viuen en una habitació de relloguer. També tenim famílies que viuen en habitatges deteriorats o molt petits que estan amuntegades amb 3 o 4 famílies més. La nostra feina ens fa estar en diàleg i tenir una relació propera amb les administracions i les entitats del tercer sector que treballen en l'àmbit de l'habitatge social. Per incorporar un habitatge al parc de la Fundació, el primer que fem és fer una visita tècnica per valorar l'habitatge i el que caldrà fer-hi abans de que pugui entrar una família. Si hi ha un acord amb el propietari, es prepara i es signa el document de cessió i se'n fixa la durada, per a garantir que estiguin cobertes les possibles incidències. Considerem que no hi pot haver millor suma que la formada pel binomi llar-persones, és per això que vam triar el terme grec oikos per anomenar el projecte. Acompanyem a les famílies des d'una visió global, treballem des de les seves habilitats i potencialitat, amb l'objectiu de promoure i incrementar els seus factors de protecció. El preu de lloguer de tots els habitatges de la Fundació és social i ve determinat per les característiques del pis, com poden ser la ubicació o el número d'habitacions. A més, la Fundació acompanya totes aquelles famílies que ho necessiten en la tramitació de sol·licituds d'ajuts de lloguer de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya.